L'Assemblea d'Indignats de Figueres ha anunciat que abandonaran el campament de la placeta baixa de la Rambla aquest dissabte 9 de juliol. D'aquest tema se n'ha parlat en el ple ordinari de juliol a partir d'una pregunta del Partit Popular. Crec que la cosa ja està bastant passant de to. No vull parlar del tema d'enganxada de cartells, de pancartes que han tapat durant molts dies el monument en el 6 Montoriol. Precisament, després de penjar una fotografia jo en el Facebook, al cap de dos dies va desaparèixer aquesta pancarta. Però això, des del govern, des de l'àrea de seguretat, no es tenia que haver permès ni una sola hora. O sigui, automàticament anar-lo a retirar. Perquè si qualsevol establiment o un partit polític en unes eleccions penja una pancarta en el monument del 6 Montoriol, suposo que haguéssim estat sancionats. El govern de la ciutat ha treballat amb molta cura, jo crec que hem treballat aquest tema amb molta delicadesa, perquè fixis que hem estat en tot moment conscients de les dues realitats, per una banda que, insisteixo, políticament, ideològicament, aquest malestar hi és, per tant no el volíem negar ni reprimir, no? Aquest malestar hi és, i per l'altra doncs, que determinades formes d'expressar-se doncs, arribaven un moment doncs, que ja quedaven doncs, superades pel pas dels dies, pel pas de les setmanes, perquè ja s'havien traslladat doncs, els missatges a l'opinió pública, i és molt legítim que es faci. Jo crec que ens hauria de reconfortar que hi hagi milers de ciutadans que volen participar activament de l'acció política. No? Dit això, no és correcte que s'afirmi que aquest govern doncs, no ha estat actiu en aquest tema. Jo mateix com a alcalde, però especialment el senyor Iécora i el senyor inspector i el senyor sotsinspector s'han ocupat abastament d'aquest tema i tenim un principi de preacord amb el moviment dels indignats acampats a la placeta baixa de la Rambla que, si no es torça, perquè com sap aquest és un moviment de base assembleària i per tant revisen doncs, de forma assembleària les seves decisions cada vespre, doncs aquest cap de setmana aixecaran definitivament el campament de la placeta baixa de la Rambla. Escolti, el que m'agradaria saber és si quedarà, si vostès en les converses per les que s'aixeca aquest campament, si en quedarà alguna cosa, si per part del govern de la ciutat, de l'Ajuntament, doncs simplement s'ha aconseguit que es desacampi, o en, bé, algun tipus d'iniciativa, alguna qüestió doncs, que puguin, així com, no sé, des del Consell Municipal de Joventut, és igual, és per posar un exemple, si es facilita o hi ha alguna manera doncs, de poder-los donar una mica de canxa perquè segueixin, diguem, colpejant-nos les consciències, diguent-nos que hem de tenir llistes obertes, que no ens hem de barallar tant, que hem de procurar doncs, que tot sigui més transparent, més democràtic, perquè és interessant que això continuï passant. No? I continuem parlant amb ells, en el sentit, i jo ja contesto directament a la pregunta que feia el senyor Casellas, en el sentit que puguin tenir presència i possibilitat d'informar a la ciutadania de la mateixa manera que qualsevol altre grup polític o ciutadà pugui fer-lo si està degudament organitzat. Els joves que han estat acampats a la placeta baixa de la Rambla 36 dies realitzaran diferents actes aquest dissabte al vespre. Anuncien que marxen per voluntat pròpia, sense pressions i que continuaran actius.